Sa Caleta ha estat el punt de sortida de la marxa de les platges del Xinoxano, que ha estrenat nou recorregut. Unes 800 persones han fet la ruta pel litoral lloretenc, en un dia esplèndid que ha permès gaudir de vistes precioses del municipi, com el camí de ronda entre Calatrons i Lloret, o el tram de la Dona Marinera i Calabanys. Un recorregut una mica més exigent de l'habitual, però que ha encantat els participants. Cansat per les pujades, baixades, però ha sigut meravellós. Altres, en canvi, han vingut per primera vegada, tot i que asseguren que tornaran. Molt bé, molt bé. Ha sigut la primera vegada que venim, tots entre amics. És molt bonita, hi ha una escala preciosa. I la marxa ha acabat amb una bona sardinada popular preparada pels membres del Xinoxano a la zona del Mirador dels Campions i que molts han acompanyat amb un bon glob de vi. Ja són moltes les persones que venen cada any. Nosaltres ja fa anys que participem i ens agrada molt. Perquè el camí de ronda és molt xulo i val la pena per l'entorn. Superbé, com cada any. L'ambient, el paisatge. Nosaltres venim cada any, som la colla d'Oncolliga, de Calella, perquè ens agrada caminar i ens agrada les marxes i la companyia. 11 quilòmetres de recorregut aptes per adults i també pels infants, a qui els ha agradat molt la caminada. I ens ha agradat molt perquè hi havia pujada, baixada, ens han donat menjar. Malgrat que el dia ha estat esplèndid, després d'una setmana de previsions nefastes, el Xinoxano no s'esperava que hi hagués una participació tan elevada. La cosa ha anat bé, i encara perquè aquest temps ha espantat una mica molta gent. Teníem por, potser, no haver-hi el barco o els autocars, però no, si el temps ves acompanyat no ves influir gaire. I la marxa ha estat amenitzada amb el nou grup de percussió de Lloret de Mar, Calatrons, que han fet un assaig obert per tenir un primer contacte amb el públic. Passàvem per Calatrons i vam dir, què menys que aprofitar aquest moment i estrenar-nos com a colla dins del municipi, doncs. Les sensacions, de moment, són bones. Hi ha molt de talent, hi ha molt de talent, som molt cracs i bé, bé, picarem fort, picarem fort. Calatrons farà la presentació oficial a la Festa Major de Sant Romà.